Aigua brutal, muntanyes brutals, Albània brutal. Hola, avui anem a descobrir un tresor del Mediterrani, Albània. En Gandhi em dona la benvinguda al seu país mentre collim fruita al seu jardí i em dona recomanacions sobre què visitar. I em va genial. Començo per la primera. Vaig cap al llac Shkodër. Vaig a conèixer el poble de Shirok, just a la frontera amb Montenegro. Shirok és ideal per desconnectar. Banyat pel gran llac Shkodër, és un poble que gaudeix de la tranquil·litat de la temporada baixa i que bull a ple estiu. I no és un llac qualsevol. Aquest llac és un ecosistema únic. Aquí podem trobar més del 50% d'espècies d'ocells de tota Europa. I és que quin raconet de calma. L'endemà em llevo d'hora per donar una volta pel llac, abans d'anar cap al castell de Rozafa. El castell de Rozafa és un dels castells més grans del país i la llegenda diu que Rozafa es va sacrificar per protegir les seves muralles. Aquests primers dies a Albània m'adono d'una cosa curiosa. Aquí, el gest per afirmar o negar amb el cap és al revés. Una cosa que gairebé em provoca un curtcircuit al cervell cada cop que ho veig. El món al revés. I encara intentant entendre-ho, arribo al pont de Mes, un dels ponts otomans més grans de la regió. Això sí, aigua ni una gota. Paro a menjar i més tard, entre un tràfic caòtic i anàrquic, arribo al centre de Shkodër, la ciutat més antiga d'Albània, i que va ser la capital del regne il·liri. Aprofito per donar una volta pels carrers del voltant de la mesquita d'Ebu Bekir. I en un carreró hi trobo un dels aventurers del Rally of Inconvenience. Serà una senyal? De camí a Tirana em fixo que les cases tenen peluixos penjats a la porta. Aquí els pengen com a amulets. Després d'una visita fugaç al nord-oest d'Albània, passo per l'aeroport per completar el duo dinàmico. Ja hi som tots i anem cap a Berat. I arribats a Berat, uau! Ens sorprèn des del primer minut. Berat és realment preciós. Aquí trobem també el monument a Margarita Tutulani, una referent antifeixista durant la Segona Guerra Mundial a Albània. I ens animem a pujar fins a dalt al castell. La forta pujada, finalment, té recompensa, perquè arribem a dalt i gaudim d'una vista espectacular. El nostre camí segueix entre valls i muntanyes fins que arribem a Gjirokastër. Mal i Gjere, les conegudes com a muntanya ampla, ens fan sentir diminuts. I des del castell de Gjirokastër es pot veure tot el vall del Drina, una vall que ha sigut testimoni de la Segona Guerra Mundial i la Guerra Freda. Ara, afortunadament, és una vall tranquil·la. I Albània és un país de contrastos, per això anem fins a Sarande, per descobrir les platges de la costa del sud. Les platges del sud són un paradís total, aigua cristal·lina i, sorprenentment, molt poca gent. Sense voler, crec que hem enganxat la millor setmana de l'any, perquè gairebé no hi ha ningú. Ens ha encantat trobar aquest raconet i vist tot el que estan construint, només desitgem que s'intenti respectar aquest mar tan espectacular. Resseguint la costa, parem al castell de Porto di Palermo, conegut també com el castell venecià. Una parada perfecta per estirar les cames abans d'arribar a Imare.
서면 또 널 찾는 나 너 빼곤 필요 없어 애들지 말고 어서 내 손을 잡아줘 I seguim i arribem per dinar a Aymare, i a la seva platja descobrim alguns búnquers amagats. Diuen que n'hi ha uns 400.000 amagats per tot el país. La calor apreta i aprofitem per dinar i banyar-nos a aquesta aigua espectacular. És final de temporada i ens confirmen que segurament haurem gaudit l'última setmana d'estiu de l'any, tot i que no té gaire sentit a mitjans d'octubre. Aigua brutal, muntanyes brutals, Albània brutal. Parada tècnica per sopar a Vlor i dormirem al sud de Durrës, segurament la zona més turística i massificada d'Albània. I ens hem guardat Tirana pels últims dies. Només arribar a la capital parem a la plaça Skenderbeg per veure l'espectacular mosaic del Museu Històric Nacional. Sens dubte, una gran imatge, amb alguns dels personatges històrics d'Albània. I amb aquest temps perfecte per passejar, les cames ens van soles per una ciutat tranquil·la i animada. Es nota que s'ha allargat l'estiu. I l'últim dia mereix una bona escapada al llac Bovilla, i pujant veiem que estan fent infraestructura per convertir-lo en un lloc turístic, però la veritat que l'entorn dona per fer grans caminades, perquè els paisatges són espectaculars. Això sí, la carretera és una bona aventura. I finalment només queda un dia de relax, un dia que passarem a la platja de Durrës, on trobem altra vegada algun dels búnquers que ens regalen imatges curioses i que expliquen molt la història d'aquest país. I acabem així un gran viatge a aquest tresor del Mediterrani, a Albània. Fins aviat!